atrás. Lavo las manos, lavo el pecho, vale. Atrás, el cantón. Vení una mica a ter. Vale, soy Dani. Dani. Perfecte. El fem en Dani, que estigui còmode. Bé, som-hi, Ari. Dani, esquerra, coll. Esquerra, coll. Perfecte. Som-hi, Ari. Dani, aquesta és la posició, eh? D'aquí no la toquis. Ui, perdó, Gina. Baixa el pit. Si cal, flexionem genolls. Si et cal. Si no et cal, no. Vale, Gina, pressi, pots agafar una mica més avall? O més si una mica més amunt? Pressi més avall. Pressi avall. Vale. Perfecte, ara estem rectes, eh, Dani? Ben suau, Gina. Tancant coses, Dani, tancant coses. Vale, això és perfecte, només és un pilar de quatre, no se'ns mou. Dani, tu manes, eh? Bé? Vale. Som-hi. Un, dos, tres. Un, dos, un, dos, més ritme. Dos, un, dos, un, dos, un, dos. No baixem el pit, Dani. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Vale, anem frenant. Portes tu el ritme, eh, Bruno? Vale. Dret, Dani, i girem. Girem cap a l'esquerra. A mitja volta. Vale. Parat, eh? Tu manes, Dani. Vale. Un, dos, tres, un, dos, ritme, un, dos, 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 tres, mitja volta. No va enrere, Dani, no va enrere, no va enrere, coses. Vale. Parem a poc i tanquem la pinya. Perfecte. Vale, Gina, anem sortint. Vigilar que no ens vagi enrere, eh? Colzes tota l'estona. Vale, Ari. Plan. Sí, m'he tingut tot el rato.